El govern espanyol ha autoritzat amb una inversió de 250 milions d'euros el finançament de 16 connexions a l'AP2 i l'AP7 a Catalunya, entre les que està la nova sortida al Montsià. Aquest finançament respon a l'acord que es va formalitzar el juliol de 2023 entre les administracions catalana i espanyola per construir l'enllaç a Masdenverge, que s'ha de fer abans del 2030. Amb aquesta gestió, l'Estat transfereix al govern català la inversió perquè redacte i execute l'obra. Cal recordar que aquesta és una obra llargament reivindicada al territori, sobretot pels municipis de l'interior de la comarca. Els usuaris han d'accedir o sortir de l'autopista per l'accés de Vinaròs o l'Aldea. El senador i primer secretari del PSC a l'Ebre, Manel de la Vega, ha celebrat que és una molt bona notícia per al territori. Feia molts anys que la gent del Montsià ho estava esperant i ho estava demanant, no? Llavors ha sigut molt bona notícia, no? Això, conjuntament amb el tercer carril de la AP7 que farem des d'Hospitalet fins a Amposta, que ara actualment ja s'està redactant el projecte constructiu, i amb la successió de trams que s'aniran fent cap al sud, completarà, evidentment, el que són les infraestructures a les Terres de l'Ebre, en aquest cas, que podríem dir, paral·leles al corredor del Mediterrani ferroviari, no? Seguim avançant, tercer carril de la AP7, sortida al Montsià, i ara, evidentment, hi ha tot el procés que farem la Generalitat d'expropiacions, licitació, adjudicació de l'obra i seguiment de l'obra, però una bona notícia és el traspàs de recursos cap a nosaltres, cap a la Generalitat, per poder fer-ho de la manera més ràpida possible. Des d'un punt de vista molt localista, satisfacció plena de que finalment un projecte tan important com la sortida de l'AP7 a la comarca del Montsià comenci a caminar de forma efectiva. Des d'un punt de vista més generalista en l'àmbit territorial i comarcal, també satisfacció. Les comarques de l'interior del Montsià sempre, els municipis de l'interior del Montsià sempre havien patit, no?, esta discriminació respecte al Baix Ebre.